Dios, deja. Va, déjame. Dice la canción que antes de cruzar tienes que llegar hasta el corazón. Debes aprender. Dice la canción que antes de cruzar tienes que llegar hasta el corazón. Cierto como el sol, cierto como el sol, que nos da calor. No hay mayor verdad, la belleza está en el corazón. Un fort aplaudiment, sisplau. Gràcies, Disney. Gràcies. Mira, vaja. Oita, Laia. Seu aquí, vaca. Molt bé. Què t'ha agradat ballar amb la bèstia? I amb el Disney? Tela, quin t'agrada més? La Minnie és molt maca, eh? També t'agrada en Mickey? Passa que tens unes orelles molt grans, no? Eh? No són lletjos? No. Molt bé, t'agrada la màgia, eh? Atenció. Aquest número te'l dedico a tu i a la teva família, vale? Aguanta. Quítame el abanico. Gràcies. Ah, sí? Com la Blanca Neus, la pusses. Molt bé. Goita, saps per què ets molt màgica? No és com aquest, eh? Goita, Laia, saps per què ets màgica i tu i la teva família? I tots els que han vingut aquí? Perquè ets màgica. Mira. Molt bé. Goita, la vareta màgica, passa-la per aquí sobre. Passa-la per aquí sobre. La vareta màgica, passa-la per aquí sobre. No hay prisa, Laia. Goita, agafa la vareta. Passa-la per aquí sobre. Vols veure els poders que tens? Goita.
seure? Laia, aquest regal de princesa t'ho regala Disney i el Mag Xuler perquè tinguis un bon record. Vale? Doncs vinga, et donaré un cop de mà a baixar. Otro. Fort aplaudiment, sisplau, a la princesa! Ai, ai, ai! Ai, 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 ai! Bueno, el que ve ara, mare de Déu! Laia, digues adeu. Un mes? Tinc un mes? Laia, digues adeu. Vale. I amb té hores, sisplau? Digues adeu. És que estic molt tard, Que guapo, Ja està. eh? És l'aniversari del meu